Podeu? Hola, ei. Vale, Ai, una aigua, porfa. Aquí tens. Aquí tens. Hi ha aigua per cadascú. I també tinc miopia. La Laura està ciega. Ciega. Gran marca Lo de que videojocs. paso entre tu i jo. Però, per exemple, jo si faig... Ja està gravant, jo ja no ho Si faig, tallaré. vale. si faig així, se oye mal. Evidentment. Però, per serà com un exemple, si cop. toco així, tu després ho pots editar perquè no se oye. A veure, Albert, I si no toques el micro, no no li toquis Vale. el micro perquè abans Ja, també has estat ja, fent ja, així. ja. Mira, has de No fer dos toquis. Ja, ja. Has de fer dues coses. Hola. Hola. Si faig així, ho pots fer. Ja, però potser em dona per fer així. No! Vale. El micro no existe, Has no de hay fer dues micro. coses, Miqui. Parlar al micro, sí, podràs, I mirar al ignorar-lo. micro i És ja un està. home. I no Ho fer dubtem. així. Perquè si no em No rebenten podem a fer mi dues coses també. alhora, parlar i no tocar el micro. Vale, pues ja està, està gravant. Vale, Comencem doncs. quan Faig una vingui de palmada i comencem. Ja està, comencem. Hòstia, Miqui, quina gràcia, tio. Entradilla. Vale. En diferit, des de Sabadell, comença Els Engels de Marx.